Hola, em dic José Luis Sánchez i llegiré el Salm 122. Em vaig alegrar quan em digueren anem a la casa de Javé. Els nostres peus estaran dins del teu portal, Jerusalem. Jerusalem és construïda com una ciutat que està ben compactada tota ella, a la qual pugem les tribus de Jah, un testimoni per a Israel, per donar gràcies al nom de Javé, perquè ja foren establerts els tribunals per al judici, els tribunals de la casa de David. Demaneu la pau de Jerusalem, que els que t'estimen prosperin, que la pau sigui dins les teves muralles, prosperitat dins dels teus palaus. A causa dels meus germans i dels meus amics, ara diré, la pau sigui dintre teu. Per honor de la casa de Javé, el nostre Déu, cercaré el teu bé.